Bé, el Festival Ítaca d'aquest any ja ha acabat. Ara farem el nostre camí Ítaca particular i entrenant-nos per la tercera edició del Festival Ítaca 2015. Hola, sóc en Pep, he fet la producció del Festival Ítaca i he traginat tot el mogollon de pomes i ja està. Soc la Thaís, porto la comunicació del festival i he sobreviscut al Festival Ítaca. Hola, jo sóc el Joan, de l'estudi Els Altres. Nosaltres ens hem encarregat de fer tota la gràfica i la web del festival. Com cada any ha sigut una experiència molt intensa però molt interessant. Aquí tenim el Cristian, que és l'encarregat de fer tota la web, la Èlia, que ens ha ajudat a fer totes les il·lustracions i finalment la Maria, que en realitat és la que ho ha fet tot. Així que us esperem l'any que ve i visca Ítaca! Ei, sóc la Jordina, m'he encarregat de les barres del Festival Ítaca, juntament amb la Roser, en Javi, la Gemma i un munt de voluntaris que ens han vingut a ajudar, que per cert moltes gràcies, i res, ens veiem l'any que ve, esperem que vingueu. Merci. M'havia oblidat. Soc l'Ignasi. Hola, sóc l'Àlex, sóc el que ha fet el seguiment en vídeo de tot el Festival Ítaca. No m'agrada gens sortir a càmera i estic nerviós, però no sé què més dir. Realment no havia menjat tanta poma en la meva vida que en aquest últim mes. Ai, hola, bona, sóc en Fran. Res, estic aquí donant de menjar per a veure si podem fer el tercer festival. Aquest any ha anat molt bé, estem molt contents que heu vingut i disfrutat de les places i ens veiem a Ítaca, Cultura i Acció 2015. Adéu!